Hola, avui farem l'última sessió de crear una història. Repassarem si hi ha algun error i afegirem sons. Aquí, al coet, el que faré és que iniciaré la història amb el so. Recordeu que per anar a sons, i aquí puc escollir tot el que vulgui, el volum, etc., el temps, i puc afegir tants sons com vulgui. N'hi ha de molts de predeterminats, pots aprofitar. Agafo aquest i ja li puc dir que inici el so en aquest, quan comenci. I després li diré que inici el so, per exemple, aquí, i així potser quedarà més rodó. Anem a provar. Val. Ara repasso que quedi bé aquesta part de la lluna. Per mi no hi ha cap problema. I després passarem a la part on dansen, que sí que explicarem que a vegades quan afegim personatges el que ens passa, per exemple, ara ho farem amb aquesta noia, que si no toquem aquí a direcció, normalment per defecte està així. I llavors, quan es mou, fa com tombarelles, veuràs. Si faig així, ai, ara no es veu. A veure amb el gos si ho puc fer. Crec que... A veus? Amb el gos sí que passa. Doncs aleshores el que hem de fer, perquè quedi bé, hem d'anar aquí a direcció i posar aquestes dues fletxes així. I d'aquesta manera els personatges no ens faran tombarelles. És un error molt comú. Després també puc afegir un últim personatge perquè s'acabi la història. Per exemple, puc posar com una casa. Doncs no. Aquest, mira, home. Puc afegir aquest personatge i aquest personatge el posaré aquí, a l'esquerra, i el que li diré és que aspecte li diré que es faci més petit. Per fer-ho, ell sempre ens diu augmenta. Si volem disminuir, hem de fer-ho amb negatiu. Faig aquí i clico i se'n fa més petit. També puc anar i canviar-lo de color. Per exemple, si jo no el vull rosa, me'n puc anar aquí i me'n vaig aquí i ja el tinc. I si llavors el que el vull és lila fosc, i me'n vaig aquí i ja el tinc canviat. Teniu moltes opcions. I el que li diré en aquest, que quan es cliqui damunt, atura tot. Ja està. Vinga, ara sí que s'ha acabat, Continuem mirant els altres tutorials que posaré de crear un joc i de tunejar personatges i de baixar personatges d'internet.